Torre de l'Ordal. Encara que la Torre de l'Ordal és visible des de la carretera que condueix a una pedrera, entre els termes de Subirats, Cervelló i Vallirana, el seu accés no està assenyalat. La Torre de l'Ordal és la torre de telegrafia òptica número 58 de la xarxa de telegrafia òptica civil de Madrid fins a la Jonquera. La torre és de l'any 1854, encara que en consta una anterior de l'any 1640. La torre té 2 pisos, de planta quadrangular amb la base atalussada fins a la primera cornisa i 3 espitlleres per cada costat. La resta de la torre és rectangular, quedant rematada per un ràfec no gaire sortit. Als costats de llevant i de ponent s'hi troben 2 finestres, una a cada pis, emmarcades amb totxo.